que era també un rival potent, i acabes a la final contra el Benfica. Aquesta experiència i aquesta competició, quan acaba de marcar un gol al Barça, vinga, com a mínim un gol per donar-li doncs, una miqueta de justícia al gol que acaba de marcar Àlex Corredera. S'ho mereix Àlex Corredera, que és un jugador que no ha tingut molts minuts aquesta temporada, però que aquí ha marcat un bon gol, minut 45, gol d'Àlex Corredera. Un resultat que fa molta més justícia al que estem veient. Sí, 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 sí. El Madrid ha estat millor, però no molt millor.